1558. El teu amic no té antecedents. I encara que hi ha una denúncia, el propietari de la casa va dir que no havia trobat a faltar res. O sigui que divendres hi ha possibilitats que li donin la condicional. Amb els càrrecs que té no hauria de ser a la presó. No anava armat. I el més probable és que la vista es decideixi deixar-lo a llibertat. Tant de bo tingui raó. Perdoni, la jaqueta que li ha caigut. Aquest ara es fa el bon samarità, com si no sabéssim amb quina mena de persones va. M'han dit que cada 2 per 3 va a la presó a veure el seu nòvio. Sí, sembla mentida que encara continuï amb ell després de tot el que ha fet. S'ha de tenir estómac, L'únic que ens pot anar en contra és el precedent del delicte anterior del qual es té constància. Allà hi va haver un ferit, i les possibilitats de fugida en cas que surti amb càrrecs són altres. M'estàs escoltant? Sí. Si he vingut és perquè m'ho has demanat i ara estàs més pendent de... Perdó. Sí. Entesos. A mitja hora sóc als jutjats. Fins ara. Ara me n'he d'anar. Si hi ha alguna novetat em truques al meu mòbil, ja tens el número. No n'hi haurà. Ens veiem a la pista. Deixa. I el que és important és que sàpigues aprendre's el text ben ràpid. Mira, parla amb el Max, jo veig això del Patxo dalt. Hola, Max, què tal? Què li passa? Res, és igual. Què vols? Podem anar a prendre alguna cosa? Max, és que ara vaig una miqueta de cul. És que he parlat amb l'advocat del Iago i... ell està optimista, però jo no ho veig gens clar. Max, he de fer que si podem parlar després. Hòstia, que només et demano uns minuts. Ja, però és que ara no puc. És important. I això que he de fer també és important. Sí, esclar. Em sap greu, Max, podem parlar després. Després potser seré jo qui no tindrà temps. Max, tranquil, No, sí, estic tranquil·líssim, Ca. Tothom em mira com si fos una merda. I quan necessito una amiga amb qui parlar, doncs passa de mi. Però tu no pateixis, que estic molt tranquil. Max, sisplau, ara no és el moment, No, ja ho veig. I aquest pas no ho serà mai. Escolta'm, què et penses, que ets l'únic que té problemes al món o què? Ca, no em parlo amb la meva família. El Iago és a la presó. Em sembla que això és una mica més important que aquest curset dels collons. Max, vés-te'n a la merda. A la merda te n'hi vas tu. Sí. Tu només obre la boca quan et preguntin. M'he perdut més d'un cas perquè l'acusat ha parlat quan no tocava. I em faran moltes preguntes? Tu has de dir la veritat i ja està. I com anirà? Durarà molta estona? No ho sé. Però tu veus bé, no? Creus que em deixaran sortir? Sí, esclar. Però al final tot acaba depenent del dia que tingui el jutge. Mira, tu pentina't bé, intenta fer cara de bon noi, que d'alguna cosa t'ha de servir ser guapo. Ja està? No m'has de donar cap més instrucció? Et dic el mateix que li he dit al teu amic. El cas és senzill i no hi ha res a preparar, que això no és Ali McBeal. Has parlat amb el Max? Ha insistit. I tenies 5 minuts. Aquest nano està molt per tu. Ja el pots cuidar. Això intento. Amb el que ha de suportar, ja et val. Per què ho dius? Li estan fent la vida impossible per culpa teva. Això vull dir. I no tothom és capaç d'aguantar-ho, això. T'ho dic per experiència. Adéu. Doncs jo sempre els trec de la Bíblia. Així t'estalvies una pasta. No, no és això. És que no crec que la cultura s'hagi de posseir. Escolta, m'ha dit la Ca que esteu fotent amb el teu pare. Què us ha passat? Que s'ha tornat un imbècil. Si s'ha associat amb el Crespo no m'estranya. Aquell fill de puta ha aconseguit posar-se a tothom a la butxaca. Hauries de veure com tots els veïns ens han girat l'esquena. Aquí la gent, quan li convé, deixa de fer-te costat. Abans he anat al Peris a comprar-me un entrepà i hi havia 2 tios que m'han mirat amb una cara
que no m'he atrevit a entrar. Ja. A mi la gent també em mira com si fos un monstre. A tu? El Iago. Però no penso deixar que m'enfonsin. Ja poden anar dient. És fàcil de dir. I també és fàcil de fer, si realment hi creus. No ho sé. Hi ha vegades que només de creure i no n'hi ha prou. Mira, jo he aguantat 5 desallotjaments. M'han pagat a les manis, m'he quedat sense res, he començat de zero. Però no ho sé, arriba un moment que em passen les ganes de continuar lluitant. Ja sé què vols dir. De vegades rendir-se sembla la sortida més fàcil. I tant. Jo ho he estat a punt de fer. Cada vegada que entro en aquella presó estic a punt de fer-ho. Però llavors penso en la meva mare, que també va estar tancada. Clara. No, la Lali. I en la mare del Iago i en tot el que han sacrificat per nosaltres. I llavors sé que estic fent bé. Perquè d'alguna manera, si no faig el que pugui per ser feliç, és com si les traís. I com si tot el que has fet fins ara no tingués sentit. Exacte. I no penso permetre que això passi. Aquest matí he parlat amb el teu advocat. Ja m'ho ha dit. Ell ho veu molt bé. Max, aquell tio no sap el que es fa. A mi em sembla que sí. Si porta 1000 casos alhora. Mira, l'altre dia fins i tot em va dir Santi. Si, Max, si no sap com em dic, com puc esperar que em defensi bé? És un advocat d'ofici. És normal que tingui molts casos, Iago. A mi em dóna confiança. I què t'ha dit de divendres? Que ho tens tot a favor. Ja, a mi també m'ho diu. Però Max, jo no ho veig gens clar. Si el seu pla per la defensa és que vagi ben guapo a la vista. Ai, Iago, tio. Mira, Max, he estat pensant molt en què passarà si no em donen la condicional. Això no passarà. Max, soc realista. Si no podem pensar que tot sortirà bé perquè sí. O perquè ho digui l'advocat aquell. Mira. Max, si no surto... Això no passarà. Ja, Max. Iago. Si no sortissis, doncs continuarem com fins ara. No podem fer res més. Jo no vull continuar com fins ara. Doncs ja ens ho muntaríem amb unes visites fixes o el que sigui, jo què sé. Però esperem fins a divendres. I si no surt bé, aleshores ja ens preocuparem. No té cap sentit amoïnar-se abans d'hora. Max, si a la vista es decideix que continuar a la presó, no vull que em vinguis a veure mai més. Max, sé que les estàs passant putes al barri per culpa meva. Això és problema meu. No et puc fer això. Iago, jo puc aguantar el que calgui. M'és igual el temps que m'hagi de passar venint a veure aquí. Ja, això és el que dius ara. No, i ho diré sempre. Perquè t'estimo. I Max, i jo també. I per això mateix no vull que sacrifiquis la teva vida per mi. Iago. No, Max, parlo seriosament. Mira, si no surto de la presó, tu has de tirar endavant. Max, estudia i treu-te la carrera. I busca't un tio que et pugui donar el que et mereixes. Perquè jo aquí dins no et podré donar res. Iago, espera. Sisplau, separin-se. Vols estar sempre així? Amb algú que ens vigili quan estiguem junts, digues. És això el que vols a la vida? El que vull a la vida és estar amb tu. Obre'm la porta. Iago, m'és igual el que diguis. Passi el que passi, vindré. Em sents? Si vens diré que no et vull veure. Però Iago...